Anem a veure una sèrie de possibilitats que tenim al programa FreeMind, que són una mica difícils d'escriure o una mica llargues i pesades de poder seguir. Aquí teniu un mapa on assenyalo quins són els punts més importants que en principi cal tenir en compte. Fixeu-vos, per exemple, aquí on indico mostrar en groc les modificacions, en el qual a l'hora de mostrar les modificacions vol dir que si un mapa el tens guardat, aquelles modificacions que es facin es veuran en color groc. Això en general és força important, sobretot quan treballem amb alumnes o quan estem treballant amb un grup. És molt senzill el fet de fer això. Senzillament heu d'activar herramientes i a herramientes busqueu el lloc concret on teniu la possibilitat de mostrar en color groc. És a dir, fixeu-vos que a eines tenim tota aquesta sèrie de menús on diu mostrar revisiones en amarillo. Si jo faig això, en el moment en què jo faig un petit canvi, les modificacions que es fan queden en color groc. El segon punt és veure afegir data. Per afegir data, senzillament has d'anar al menú corresponent i fixa't que quan volem aquí a herramientes posar la data, hem d'activar mostrar calendario i a mostrar calendario, atenció, has d'escollir aquell mes en el qual tu vols posar alguna cosa. Per exemple, si vols posar en el mes d'abril, has d'activar abril, actives la data i una vegada has activat la data, dius agregar fecha a los nodos seleccionados. Tanques i et quedarà la data aquí. Fixa't que està en groc perquè he activat que qualsevol modificació que faci es quedi en groc. Pots veure, per exemple, en el cas d'aquest exemple de la vostra companya Maria, que he posat les dates amb aquest calendari. A la programació d'aula, en diferents unitats tenen diferents dates. L'altre punt és que prestem atenció a la navegació. Quan jo vaig obrint mapes en una mateixa sessió, tinc els mapes aquí a la pestanya superior. Podeu veure'ls tots. O bé els puc veure aquí a mapes, puc anar a qualsevol dels mapes que tinc col·locats. La navegació és interessant, puc fer mapa previo o mapa siguiente. L'altre punt que cal tindre en compte és a l'hora d'inserir enllaços. Si jo vull inserir un enllaç, puc posar-ho dintre del propi document, a un arxiu del propi ordinador o vincles a pàgines web. Ja teniu exercicis sobre això. Vull posar un vincle aquí a una pàgina web, doncs senzillament selecciono el node, aquest node, en aquest cas, i quan he seleccionat el node, faig insertar, aquí tenia dintre del propi arxiu, o un arxiu de l'ordenador, o enllaç. Si jo poso enlace, campo de texto, aquí posaria la URL. Ja teniu un exercici per fer això. Aquí teniu això, HTTP, poso l'adreça, per exemple, al Google, i quan ja he posat l'adreça, accepto, llavors aquí veureu una fletxeta que indica que hi ha un hipervincle, un vincle extern. L'altre punt important és a l'hora d'exportar. Heu de pensar que una cosa és imprimir un mapa, que a vegades és car, a vegades té el problema que el mapa imprès ja no es pot modificar. L'hem de tornar a imprimir si canviem. Però podem exportar el mapa o amb HTML o Flash, que és molt divertit i molt interessant, o PDF, o bé molts altres formats. Per això heu d'activar Arxivo i Exportar. Llavors esculls dintre d'Arxivo, Exportar, quina és la possibilitat que més t'interessarà. L'altre punt és importar. Alerta. Comproveu que és molt, però molt interessant, a part d'importar coses d'altres formats, importar
estructura de carpetes. Estructura de carpetes, practiqueu a les vostres màquines i veureu com realment és una sorpresa molt agradable el que pots aconseguir amb això. L'altre punt són el tema de les imatges. El tema de les imatges serveixen molt bé a l'hora de posar un mapa amb moltes imatges, queda molt bonic. Podeu posar o bé les icones que hi ha en el propi programa, o bé podeu agafar exemples i pinçar-hi una imatge. Però si poseu una imatge, penseu que heu de fer un fitxer zip en el qual hi hagi el mapa i alhora les diferents imatges que hi ha en el mapa. Bueno, espero que us hagi